I avui és 23 de febrer. Imagina que una data que tots identifiquem ràpidament. Alguns més que uns altres. Alguns més que uns altres, evidentment. Una data que reconeguem per aquesta missa major amenaça que va hagut la democràcia. Un cop d'estat que va començar ara fa 31 anys, quan el tinent coronel Tejero va assaltar el Congrés dels Diputats amb un grup de guàrdies civils. Eren les 6:20 de la vesprada i al Congrés dels Diputats es votava l'elecció de Leopoldo Calvo Sotelo com a nou president del govern, quan el tinent coronel Tejero, pistola en mà, va entrar al Congrés. En estos momentos apunta. Es un guardia civil. Yo me traí. En qüestió de segons, el Congrés estava pres pels militars que volien un canvi de poder. A València, els tancs van prendre els carrers i Jaime Milans del Bosch, capità general de la Tercera Regió Militar, declarava el toc de queda. Se establece el toque de queda desde las 21 a las 7 horas, pudiendo circular únicamente 2 personas como máximo durante el citado plazo de tiempo por la vía pública. L'aparició del rei en televisió desbaratà els plans dels colpistes. No puede tolerar en forma alguna acciones o actitudes de personas que pretendan interrumpir por la fuerza el proceso democrático. Els colpistes van aguantar fins al migdia del dia 24. Començaren a eixir per les finestres del Congrés i firmaren l'acord de rendició damunt del capó d'un cotxe. És el triomf de la democràcia que 31 anys després recorda cada 23 de febrer com va ser el seu dia més difícil. Bé, estàvem comentant aquest dia, estàvem recordant on estàvem nosaltres. Sí. I també estàvem parlant que el capità general Milans de Bosch va declarar l'estat d'excepció en tota la regió militar i va prohibir que s'emitiera en cap mitjà de comunicació, en aquest cas en les ràdios, que s'emitiera el que estava passant allí. Ninguna emissora va comentar això, menys una, la COPE de Castelló, que estava situada a Vila-real. I van ser 4 periodistes els que van continuar informant de tot el que passava aquell 23 de febrer. Així tenim 2 d'ells, són Xavier Manzanet i Manuel Molina. Benvinguts, molt bona vesprada, gràcies per estar ací. Moltes gràcies. Aquests són els 4 herois del 23F i gràcies a Xavier, al fill de Xavier, que ha fet este documental, La veus de la nit. Ell és el que ha rescatat l'oblit de la història. Per què fa això, el teu fill, Javier? Jo crec que perquè son pare li ha menjat la coca. Li va contar tantes voltes. Contant-li moltes vegades perquè ell tenia un anyet. Així no m'ho estalvia, ja. I ho posa ell en un vídeo... Sí, no, és que era això. I play. Com li ha sentit a son pare parlar unes quantes vegades, al final diu vaig a fer una cosa del 23F. I ja està. I per què heu volgut narrar-la? Cregueu que sí que sou conscients de que passava alguna cosa transcendent? Una vegada passat tot, sou l'única emissora, de fet, que per unes raons operates, i ara les explicareu, heu deixat el testimoni de poder estar narrant aquest mateix dia el que estava passant en Espanya. I així hi havia un col d'estat de deberes en la regió militar de València. No, i era un col bastant seriós, com tota la gent sap, però creiem que era la nostra obligació fer el que fèiem. Què va passar? Conteu-mos. Què va passar? Va, Javier. Hi ha un ric anecdotari, ahí, No, sí, hi ha moltes coses. A veure, a mi m'ha pillat l'intent este d'este senyor, i d'altres senyors, clar, anar a fer un informatiu a les 6:30 de la vesprada. Entonces teníem... Els sistemes no són els d'ara, ni tenen res que veure, no? Teníem 2 teletipos, un en l'agència EFE i un altre en Europa Press. Sí. I el DF, quan hi havia alguna cosa urgent, tocava unes campanetes. Tic-tic, tic-tic-tic, 2, 3, 5, ja era molt. Sí. I a mi ese dia, quan anava pel passillo, sent que tinc, jo pense, això s'ha desbotifarrat, el teletip. I no, és que era això, i dia. Personal con uniforme de la Guàrdia Civil entra al Congreso de los Diputados. Però, clar, no va passejar. Evidentment és això el que n'hi havia, no sabíem res més. I vosaltres ja haureu conscients en tant que periodistes, això vol dir, però clar, el missatge era críptic pel que esteu dient. Personal de la Guàrdia Civil entra con uniforme... Ara jo, quan passa i me'n vaig a fer aquell informatiu, que ja ho vam dir a les 6:30, li dic al director, Soler, així n'hi ha merder a la vista. Molt bé. Però ja no res més, perquè ja no se sabia res més. I vau continuar treballant i emetent de manera normal fins a... No, home, ja de manera especial. Sí, però... Entonces ja ens vam volcar a lo que era el col. La informació que arribava des de Madrid, fonamentalment. Vull dir que tots els nostres companys se'n van anar a casa perquè ens van quedar a les 4. Perquè l'ordre era de més de... Hasta les 7 del matí del dia següent. El que va dir el director és... Ja tenien coneixement del ban del senyor Milans del Bosch. Molt bé. I que a les 9 n'hi havia toc de queda. Efectivament.
Entonces el director diu, no todo el mundo al suelo, pero sí todo el mundo a casa. Això el director de la ràdio, Tots no? a casa. I jo li dic, és que com estàvem per una paret davant entremig, el despatx del director i els informatius, tots a casa. Jo dic, i tu què fas? Diu, jo me quede. Dic, pues jo també. I ahí vas Ja en són dos, però eren 4. No, claro. Ahí es comença la cosa. Després ve Manolo, però això ja era... Això ja no va ser a les 6:30, això va ser ja en la vesprada molt entrada. Ja ve Manolo... Ahí Manolo ja sabia que algo passava, no? A mi ho teníem claríssim. Estava el Congrés ocupat, entonces ja... Se queda Manolo i jo estava pensant, ne són 3. Un redactor, el director i un locutor. Si n'hi haguera algun tècnic que s'apuntara al bombardeo i s'apunta Gonzalo Juan, jo també me quedo, doncs ja està. Soler, què fem? Doncs a funcionar. Aleshores, que la decisió la va prendre el director. Va dir... No, o va ser Xavier, entre tots. Qui va decidir-ho? No teníeu por? I no teníeu por? Qui va decidir? Si mos quedàvem o no? Si mos quedàvem o no, qui ho va decidir? Voluntàriament nosaltres 4. Clar. Sense més problemes, sense Jo cap l'únic que obligació, recordo en sense- aquest moment, que antes de quedar amb l'emissora, això sí que vaig tenir que anar, jo entonces tenia 2 xiquets, vaig anar a la senyora, a la dona, i, en fi, olvida't que esta nit no vingui, a ella i els xiquets, pues ara els a resguardo i endavant. I entonces ja ens vam volcar en l'emissora. I vam anar fent el programa, res de música, bueno, perquè entonces... Però què feu, aleshores? Que estàveu fent boletos, boletins permanentment... Entonces fem una programació normal. La de vesprada que teníeu, que seria tipus magazine, una cosa així. I cada mitja hora n'hi havia un informatiu. Molt bé, informeu del que passava. Entonces, Diu que a Madrid estava passant això. El senyor Milans del I en Bosch... València. O sigui, vam dir en aquell moment això, el que sabíem, que era molt poc. Molt bé. Molt bé. Però sabíeu que havia un toc de queda. Anem avançant en el relat històric dels fets, perquè sabem que això va ser la nit de les ràdios, entre cometes, i es va programar en totes les emissores, especialment així on estava el toc de queda, que s'emetiren una sèrie, en fi, o bé d'anuncis militar, que era el bando del senyor Milans del Bosch, del capità general, o bé música militar i poca cosa més. Per què vosaltres sou l'element distintiu? Què va passar? Perquè hi ha alguna anècdota, i no ens agradaria anar-nos d'ací sense sentir-la. Però una important. A veure, algun militar va anar a veure vos? A fer-vos una visiteta? Nosaltres creiem que sí i creiem que no, perquè estàvem en contra de... Vaig ir el banc del senyor Milans del Bosch per F. Sí. I allí dia que les emissores no podien emitir més que música militar i els bancs de Milans del Bosch. I entonces el director diu que d'això res. Ni s'emitís el banc del senyor Milans del Bosch, ni ninguna història d'estes. Anem a continuar normal i de música militar tampoc res. Música normal. Entonces anàvem posant música... No era precisament el Porón Pompero. Bé, però vamos. Però vamos, era música bona, però que no era música militar. Música orquestal. Molt bé. No era música militar. Raiconi, totes aquelles coses. I anàvem informant com podíem i en la informació que ens arribava, perquè ja van començar els problemes en les transmissions en F. I en Europa Press van començar els problemes ja. I aleshores vosaltres, si no teníeu... Entonces no havia internet, F no vos donava ja la informació, què feu? No, sí que la donava. Però vamos, vos donava un sesgat. Estava també... Molt poca cosa i molt controlat. La Radio Televisió Espanyola la va prendre Pardo Zancada. Lo primer que n'hi ha un cop d'estat, que és el que es pren. I estem en un mitjà de comunicació públic. El mitjà de comunicació, perquè qui té l'altaveu de poder dir senyors, així estem vosaltres, quasi mana més que el que està en el Palau. El que van pensar, i crec que ho van pensar tots, és que el que no podíem fer nosaltres era seguir-li fent la pilota a aquell senyor golpista i a tots els golpistes. Molt bé. Jo crec que no li se deu fer la pilota ni a d'ells, ni a polítics, ni històries. Un mitjà de comunicació està per servir a la gent i tenim que servir a la gent. Entonces decidim que el banc de Milans del Bosch, si vol, que se'l fume. I allí no se fa res d'això. Com arriba la informació? Que era molt difícil. Sí, sí. Afortunadament hi ha contacte amb companys de Barcelona i de Madrid. A aquells no els quadrava que estigueren fent així esta virula. Jo dic, però és que ara no tenim informació. Entonces aquells enviaven la informació de fora que va dintre i nosaltres l'enviàvem de dintre que va fora. I els oients, que jo crec que se van convertir tots
en redactors de COPE, perquè cada un es contava una història. Cada un es contava com li arribaven. Moltíssimes gràcies, Xavier. Manuel, no tenim temps per a més, estaríem escoltant-los tota la vesprada. Ha sigut un plaer tindre'ls així. Recordem que les veus de la nit... Esta és l'excusa. Ahir podran veure tot el que va passar aquell dia, 23F de 1981. Moltíssimes gràcies per estar així. Gràcies, amics. Una cosa heroica, tenint en compte aquell context.